Amants dels llibres i degustadores de lletres, benvingudes a Antídot de Llibres. Un espai literari sense pretensions amb Vanessa Dell i Rosa Regolf. Benvingudes i benvinguts al programa literari on parlem de llibres sense saber-ne més que el gaudi que ens produeix llegir-los i compartir les nostres impressions amb els altres. Una idea que va sorgir i intentem aprendre cada dia amb els nostres comptes d'Instagram, entrelínies.nesa i les ulleres de llegir. Recomana'm un llibre. Començo el programa amb una recomanació ràpida d'un llibre que crec potser sí que l'he nombrat alguna vegada, però diria que no n'hem parlat mai més profundament, que es llegeix encara més ràpid aquesta recomanació, perquè que pels amants dels llibres i la lectura és una delícia. És 84, Charing Cross Road, de Helen Humph. Un llibre epistolar d'aquells que llegeixes en un sospir, que et deixen un gran sabor de boca i que els personatges del qual t'acompanyen uns dies o unes setmanes malgrat haver acabat el llibre. Les cartes que s'intercanvien la Helen Humph i els treballadors de la llibreria d'Antic Marks & Co., llibreters, principalment en Frank Doyle, la llibreria és de Londres, són cartes reals que mostren la relació que es va teixir al llarg dels 20 anys d'intercanvi epistolar, així com l'amor d'ambdós pels llibres i la literatura. No sé si l'havies recomanat mai aquí, però a mi sí que me l'havies recomanat, inclús me'l vas ficar a la muntanya de llibres que vaig agafar a la biblioteca, el tinc a casa per a llegir-lo. Jo esta setmana us vull recomanar els contes de Colette, la dona amagada, un recull de miniatures narratives que Maria Mercè Marçal va traduir al català del francès i on gràcies a esta edició de Coma Negra podem trobar juntes les plomes de dos mestres de la literatura, una francesa i l'altra catalana. Per als que us agraden els relats breus i els contes, us els recomano molt. Em tinc pendent a casa també de llegir, més és molt bonica l'edició. Sí. La ressenya. Avui en aquest espai m'apeteix parlar-vos del llibre d'una autora que l'he dit moltes vegades perquè és una de les meves autores clàssiques preferides, Jane Austen, i el llibre segurament que l'hem nombrat però no l'hem ressenyat mai aquí, i és un llibre que jo crec que no és un dels títols més coneguts de Jane Austen, però a mi sí que és un dels que més m'ha agradat. Parlo de l'Abadia de Northanger, que va ser el segon llibre que vaig llegir de l'autora just després d'Emma, i és un dels llibres dels primers que va escriure Austen, encara que va ser publicat pòstumament, que va ser una lectura amena i senzilla, que vaig gaudir molt i que em va entretindre moltíssim. Un d'aquells llibres, Paraigua i Xuc Club, que m'agraden de Jane Austen. L'Abadia de Northanger ens submergeix en les aventures de la nostra heroïna, la Catherine, una jove molt ingènua i que viu amagada a les novel·les gòtiques, assumint les fantasies d'aquest tipus de llibres com a fets reals. La història comença quan Catherine viatja fins a Bath, al costat dels seus veïns, els Allen, amb la finalitat que visqui i experiï les novel·les gòtiques tan de moda a l'època d'Austen. Ens presenta una protagonista amb poques habilitats socials i incapaç de reconèixer quan una persona fingeix per interès, però alhora amb una imaginació capaç d'assumir com a certa real una fantasia fosca i donar per fet un assassinat imaginari. I això genera problemes i malestar a la nostra protagonista fins que assumeix que les novel·les gòtiques, com Els misteris d'Udolfo, d'Anne Radcliffe, no és on ha de buscar la realitat, que són les novel·les que ella està sempre obsessionada en llegir al llarg de tota la novel·la. Us deixaré una cita, fascinants com eren totes les obres de la Radcliffe, fins i tot la dels seus imitadors, potser no era on calia buscar l'essència de la naturalesa humana. Com a punt negatiu o com a contrapunt, si bé la primera part de la novel·la és lenta, el desenllaç el recordo molt, molt precipitat i és una història que tanca bé, però al final a mi em van faltar una miqueta de detalls, però sí que està entre els primers llibres de Jane Austen i dels que més recomano, perquè potser també és dels títols menys coneguts. És entre els preferits teus? Sí, jo diria que si no és el segon és el tercer, tindria entre una pugna entre Orgull i Prejudici i aquest, perquè té molta ironia. És la pluma que havia conegut a Emma, després llegeixo aquest i té molta, molta ironia. Vale. Després quan vaig a Senyir Sentiment no té tanta ironia, no té la ploma d'Austen i per això este tenia molt més bon record i és un dels llibres que vaig gaudir més. El llegiré, l'anoto. El debat. Fa gairebé una setmana el calendari dels més lectors va marcar un mes exacte per al 23 d'abril, data que a Catalunya se celebra la Diada de Sant Jordi i el Dia del Llibre arreu del país. Aquell dia que, segons diu la tradició, el cavaller Sant Jordi va salvar tot un poble de les urpes d'un drac, no? Diu la llegenda.
I que sigui veritat o no, tots desitgem que faci un temps primaveral que ens permeti passejar per les parades de llibres i roses. Doncs bé, sembla que les llibreries, editorials i que a les xarxes que freqüentem les lectores i lectors no es pensa el mateix, no? De que falta bastant per a Sant Jordi, sinó que ja van tots esperitats a mostrar les novetats, a recomanar llibres... Com celebres tu Sant Jordi, Vanessa? Depèn de si és cap de setmana o és entre setmana. Mm-hmm. I com que aquest any caurà en dissabte, per tant, faré com la celebració àmplia de la jornada. Però és una jornada que visc al carrer, inclús treballant, com que la feina em permet, o també és necessari, no?, que anem a fer fotos i que ho cobrim una mica, visitar les parades, inclús aquí en Posta, que semblaria que pot hi haure poca vida o menys vida que una ciutat com Tarragona o com Barcelona. Jo el Sant Jordi el visc al carrer i si fa bon dia, no?, a passejar els altres anys a la zona del Castell, enguany serà a la zona de la plaça de l'Ajuntament i el carrer Major, on estiran les llibreries que tenim al poble, les llibreries de proximitat, que se preparen a tope, que tenen moltes novetats i molts llibres de... Sí, jo he vist que la majoria han començat a rebre moltes sí, caixes... I que tenen, que pots trobar pràcticament tot el que necessites. I tant, pots trobar el mateix que una gran ciutat. I celebrar-ho al carrer, no?, i anar a passejar i viure, si fa sol, viure l'il·lusió, no?, la primavera, comprar la rosa, comprar llibres per a tothom, que et regalin la rosa... Uh-huh. I si pots anar a dinar fora, pots anar a fer un vermut... Sí, i aquest dissabte... Us haig d'arreglar també la part social d'anar també a un bar, ho farem, un restaurant. Ho farem ben gran. Jo també, els últims anys, la veritat és que també m'ha tocat anar a cobrir aquesta diada, fer alguna foto i algun vídeo, i llavors he aprofitat el mateix moment per a pegar una mirada, no?, a totes les parades, i després he tornat fins a tres cops al lloc de les parades per dir, és que no m'acabo de decidir quin llibre em vull autoregalar, sí. I perquè jo normalment sí que vaig amb els llibres que vull regalar, força clars, després si no els trobo a les parades ja canvio d'opció, però normalment vaig amb una llista d'uns quants llibres que per la gent que vull regalar. Però després quan em toca, perquè evidentment m'he d'autoregalar alguna cosa, sí, clar, encara que sé que després em regalaran llibres també, jo m'he de regalar alguna cosa a mi mateixa, llavors dono una ullada primer, després faig una altra volta de reconeixement i al final dic, bé, potser este, però soc molt indecisa, llavors em toca mirar-ho tres o quatre vegades. Este any també, com has dit que cau en dissabte, també potser sí, sortim a dinar o farem alguna mica més, que fa més festa, no? Sí, algun any he anat a Barcelona quan això ha passat, quan ha passat en dissabte. Diria que potser l'última vegada que va caure en dissabte vaig estar per Barcelona i la veritat és que és una diada molt bonica, però que al final acaba molt... És molt angoixant, és molt agobiant per la quantitat de gent que hi ha. I recordo que l'últim dia que vam anar per la zona del centre de Barcelona amb la meva parella vam acabar una barriada de Barcelona mirant llibreries de barri de Barcelona. Petites, perquè vam viure la millor. Per això m'agrada inclús més celebrar la diada aquí al poble. Sí, a mi també. He viscut diversos anys a Tarragona i la veritat és que allí és una mica més l'ambient de poble, tot i que hi ha moltes parades, però a Barcelona és impossible, la veritat. Està tot, l'ambient és molt bonic, està tot molt ben decorat, però després el moment de passar per les parades, mirar llibres, xerrar amb les llibreteres, és gairebé impossible de la quantitat de gent que hi ha. Jo només us recordo gaudir-ho bé a Barcelona quan l'època d'estudiant, que era entre setmana, que ens saltàvem les classes d'aquell dia i baixàvem a primera hora a la Passeig de Gràcia, Rambles, perquè era primeríssima hora, però a partir de les 5 de la tarda, 6, que la gent començava a sortir de les oficines, també era com fugim d'aquí, tornem cap al nostre barri, que ja hem vist prou. Tu creus que, entenc que sí que compraràs alguna cosa, no? A mi m'agrada autoregalar-me algun llibre. També et dic que l'any passat em va passar que em vaig emborratxar de tants de llibres i no vaig acabar comprant res. Mentida, sí, vaig comprar un llibre, una paradeta de segona mà, que em va costar crec que un euro, també, que a una parada solidària. Està superbé el tema de la segona mà també. Hem de parlar algun dia dels llibres de segona mà. Llibres de segona mà, sí, i després de llibres nous no em vaig comprar cap. Ara, sí, després, quan vaig rebre tots els regals de la gent que em va regalar llibres per Sant Jordi, després, crec que el cap de setmana següent, vaig anar a la llibreria i em vaig comprar alguns llibres post-Sant Jordi. Jo l'any passat se me'n va anar una mica
el cap, perquè a més vaig fer una molta preparació per Sant Jordi, tenia una wishlist, una llista de desitjos feta a l'Instagram, en una guia, tots els llibres que anava veient que voldria per a Sant Jordi, vaig fer feia molta prospecció per les llibreries d'Amposta, inclús abans de Sant Jordi vaig començar a demanar títols per si en cas no els tenien, porteu-me'ls per aquell dia. Com els portaven abans, el comprava, i tot vaig arribar el dia de Sant Jordi que havia comprat els llibres que volia comprar i em vaig comprar més. I va ser molt poc romàntic perquè tots me'ls vaig autoregalar i em van dir, a casa em van dir, te'ls compres tu perquè igual no l'encerteu. I jo me'n vaig arribar a comprar 5 i eren tots comprats per mi, no vaig haver cap regal. Al final va ser molt poc romàntic, ja et dic. I d'esto, si t'he de reconèixer, quants n'has llegit? N'he llegit un i n'estic llegint un ara. Bueno, començat, perquè no he llegit ni la meitat. Fa una mica de vergonya i és també una mica una filosofia que vull canviar enguany de cara al Sant Jordi i de cara a... també per una qüestió d'espai a casa, eh? No comprar tant, no acumular tant i llegir tot el... No, soc incapaç de llegir tot el que tinc pendent sense haver comprar-ne cap, perquè en tinc molts de pendents, perquè mos agrada regalar-nos llibres a casa, mos agrada comprar llibres, és algo que una experiència, més enllà de la lectura que sempre hem comentat que mos agrada i que mos ho passem bé i que invertim els diners en això, no només jo sinó també la meva parella, però sí que no comprar-ne tants o reduir molt en aquell llibre que vols per alguna cosa molt en concret i tirar més de biblioteca i de biblio, que al final... I hi ha moltes novetats també, sí. I clàssics ja... I si no, a la biblioteca de quin posta vas i demanes, fas la desiderata, sol·licites. No? Sol·licites quin llibre, si no el poden comprar, te'l porten d'una altra biblioteca, que també és genial, el préstec interbibliotecari. Sí, suposo que és així a totes les biblioteques públiques. I al final públiques. No hi ha problema. Jo, entre autorregals i regals, l'any passat vaig acumular també 5 llibres. Doni-do. Dels quals he llegit 4. Bueno, estic doncs molt satisfeta. Sí, encara pots arribar a Sant Jordi i haver-los llegit tots. També et dic que vaig llegir 4 perquè eren molt finets, crec que 3 eren petits plaers. Vale. Llavors, clar, es llegeixen molt més ràpid i el que se m'ha quedat té, crec que més de 600 pàgines, que és el de Tengo un nombre de Channel Miller. Vale. Jo este me'l vaig comprar les setmanes prèvies. I com és una miqueta més gran, sí que em fan una mica, me costen una miqueta més. I què t'anava a dir? Sí que m'has dit que l'any passat te ho vas preparar més. Tens alguns títols ja pensats per enguany? La veritat és que enguany vaig molt perduda. No serà el primer dia que ho dic aquí, que he començat l'any en un gran bloqueig lector i en una certa apatia per les xarxes socials. I la veritat és que estic bastant desconnectada de les novetats. Ne tenia alguna de localitzada. Però en alguna faré col·laboració a l'Instagram i per tant, per sort, ja el tinc a casa, el llibre. I la veritat és que faré com feia abans de tindre Bookstagram enguany. Aniré a passejar, aniré a remenar molt per a deixar-me sorprendre, que és una cosa que fa 2 anys que no faig, que vaig ser molt enllistat en el que et deia abans, en una guia, en tots els llibres que volia i quins triaré, i he d'agafar un periscopi, un altre, un Viena i que siguin tots en català. Aniré més a remenar i a gaudir del dia, i si al final del dia trobo algun llibre que segur que sí, també no, que estigui hepàtica, no vol dir que no compri llibres, que ara ja començo a comprar-ne. Sí. Però si trobo algun que em crida molt, molt, molt l'atenció, sí que el compraré. El mateix, tant l'autoregal com els llibres que voldré regalar. Tant per a la menuda de casa, anirem a mirar contes i que ella miri el que més li agrada. Una miqueta direccionada, perquè si no sempre molts en portem de princeses i en purpurina, però li presentaré diverses opcions i ella que estigui el que més li agrada. I per a l'home de casa, pues, també miraré alguna cosa. Este sí que serà regal, ell sí que li regalo jo. Jo sí que tinc uns quants llibres que tinc l'ull posat. També et dic que tal com avancen els dies, ja sigui per col·laboracions o perquè bé llegeixo ressenyes que no m'agraden tant com voldria, o perquè els fiquen a la biblio i llavors ja dic, ja no l'agafo. Bé, m'agradaria comprar-me Mamut d'Eva Baltasar, que és super novetat d'ara, no? Per completar la trilogia, més que res, perquè tinc els altres dos i així m'agradaria tindre els tres juntets. Sí, això sí. I després també em faria gràcia comprar-me Creix un arbre a Brooklyn, de Betty Smith. Me l'has recomanat moltíssim. Crec que a la biblioteca l'han demanat o si no el tenen en interbibliotecari, però ja que me l'has recomanat tant i he vist tan bones crítiques, m'agradaria tindre'l a casa. De fet, és un llibre que vaig llegir de préstec interbibliotecari, me'l van portar de fora i me'l vaig llegir bé, sense cap tipus de problema, però ara em sap greu que no estigui a la prestatgeria no a casa i no...
me costa llegir, comprar-me un llibre que ja he llegit. Sí, no, és una cosa que em costa, però sé que me l'acabaré comprant, sigui perquè, no sé, en algun moment trobaré... Perquè crec que és un llibre que està editat per l'Altra Edicions en català, que ha d'estar, que necessito tindre a casa. No sé si l'arribaré a rellegir mai, perquè jo soc molt poc de rellegir, però és un d'aquells llibres que sí que podria treure un 4 o 5 de la prestatgeria perquè entrés aquest. Jo he vist que, bueno, he vist que també està a la Biblio, que l'utilitzo molt, però em faria goig llegir-lo en paper, també. I bé, si et sembla, acabem esta secció com fem sovint, no? Amb un book tag de Sant Jordi, que he vist al blog de Nevando Palabras. Drac, un llibre molt gran que tens pendent per llegir. Crim i càstig, per exemple, de Dostoyevsky, editat per la Casa dels Clàssics, que té 692 pàgines. Déu-n'hi-do. Hi ha una novetat, que és Jane Eyre, de Charlotte Bronte, té 600 pàgines justes, i bueno, intentaré començar-lo la setmana vinent. Jo també. Si és possible. Serà la lectura d'abril. Princesa, llibre bonic que compraries per la portada. És de Harry Potter i Mina Lima, que ja els he comprat per la portada perquè ja els tinc, però els he comprat els dos, i a tres del Club Victòria de Viena Edicions també per la portada. Inclús Agnès Grey, que ja l'he llegit i a mi no em va rufar del tot, me'l compraria només per la portada. Coincideixo exactament en tu. I afegiria els de Folioscopio Editorial, que també tenen unes molt portades bonics. Molt boniques. Rosa, un llibre que regalaries per Sant Jordi. És difícil perquè no estem dient per aquí, per a Sant Jordi, la meva parella, per exemple, este llibre que ara diré, no, segurament no li regalaria perquè he llegit molt novel·la històrica i fantasia, però un llibre que regalaria sense saber aquí, li regalaria Bis, de Maggie O'Farrell, perquè al final són 17 relats autobiogràfics sobre contactes amb la mort que t'omplen de ganes de viure. Molt bé, jo diria que Persèpolis, l'he nombrat moltes vegades, de Marjane Satrapi, crec que pot agradar a un públic força ampli. I acabem amb Rei, llibre que voldries que fos més conegut. Jo crec que Amor de Han Ørstavik. No l'havia sentit mai. Jo no ho proveu a casa, un llibre de contes d'Angela Rydman. Un país, un llibre. I avui acabem el podcast, Roser, viatjant fins a Roma, perquè això és el que em vas demanar a l'últim programa, fins a la Ciutat Eterna, una de les capitals europees que a mi més m'agrada visitar, per la ciutat i per com s'hi menja, sobretot. I tant. Hi ha molta literatura ambientada a Roma i a l'antiga Roma, que no vol dir que estigui escrita per autors italians o de Roma, però sí que es fan passejar pels seus carrers adoquinats, reviure èpoques històriques i degustar aquell dolce fare niente italià, que quan estem dins la voràgine de feina i de vida familiar, no? sempre enyorem. Va bé. Et porto tres propostes, a veure si alguna et convenç. D'acord. La primera que et porto és un bestseller, i no en parlem gaire de bestsellers aquí, perquè potser estem en una època que no llegim molt, però jo he de reconèixer que hi ha una època de la meva vida que llegia molts de bestsellers i que m'ho feien passar molt bé. I este és un bestseller que tothom coneixerà, que segurament molts dels que mos escolten per la ràdio o pel podcast hauran llegit. Molts no, igual no ho volen reconèixer, perquè sembla com si hagués un... Però no passa res, jo com reconec. Com si fos un pecat. Sí, sí. Me'l vaig llegir i me'l vaig passar molt bé. Parlo d'Àngels i Dimonis, de Dan Brown, i és això. Potser no és la literatura que llegeixo ara, però sí que recordo que em va fer unes... Fa passar tardes de piscina enganxada al llibre i molt agradable. No explico de què va, perquè segurament el 95% de qui mos està escoltant ja sap de què va, perquè hi ha una pel·lícula també amb el mateix nom. Jo no l'he llegit, aquest. La veritat és que m'ho vaig passar molt bé. Va haver una època que cada estiu llegia un llibre de Dan Brown i m'ho passava bé. Complia la seva finalitat. No passaran a ser clàssics de la literatura, segur, però d'això també podem parlar un dia, de bestsellers. Sí, bueno, un llibre que no he llegit, que hem sentit molt també perquè jo crec que té una adaptació cinematogràfica, és El talento de Mr. Ripley, de Patricia Highsmith, que és el primer llibre de la saga que porta d'este personatge. Thomas Ripley surt de Nova York i recorre ciutats italianes, entre elles Roma. I entre tensions pròpies de la millor literatura d'intriga vam desfilar personatges per algun dels llocs més bonics de Roma, com per exemple la Piazza Espanya, la plaça Espanya. I una novel·la negra que he trobat buscant llibres ambientats per Roma a Google és la Roma, està més ambientada a la Roma més moderna i també més fosca, és Romanzo Criminale, de Giancarlo de Cataldo. Aquesta sí que ha estat escrita per un autor italià. És una novel·la escrita per un jutge de la cort de Roma, Giancarlo de Cataldo, i diu que a l'espanyol se va traduir com Roma criminal, encara que el seu títol original significa novel·la criminal, i que amb aquest mateix títol es va estrenar una exitosa sèrie a Netflix. Molt bé, no ho sabia. La novel·la porta per Roma,
la Roma del luxe més absolut, vale. I també pels barris de la perifèria, on no hi ha tanta bellesa de la que estem acostumbrats, no, a pensar, o que ens ve al cap quan pensem en Roma. Un contrapunt necessari, diuen els articles d'internet. Molt bé, doncs els apunto els tres, i potser algun, potser no el de Dan Brown, no, però el de Roma Criminal. Quan necessitis alguna cosa de passar pàgina ràpid i que quan tanques un llibre ja no te'n recordes, és una bona opció. A quina ciutat o quin país vols anar la setmana vinent? La veritat és que potser podríem viatjar cap a Amèrica, que fa dies que no viatgem cap al continent americà, i la veritat és que no ho havia pensat abans de posar-me, però a Mèxic, per exemple, diria que no hem anat. A Mèxic crec que no hem anat, no. D'acord, molt bé, ho notem. I gràcies per escoltar-nos. Fins a propera. Adeu.